Doncs no té gaire secret, avui veurem tot el que faig servir el meu dia a dia, bàsicament què hi porto a les butxaques, així que comencem. M'agrada el concepte aquest de què hi porto a les butxaques, perquè crec que les butxaques limiten molt bé les coses que pots portar. I normalment a mi no m'agrada sortir de casa amb motxilles, bolsos, rinyoneres. Això significaria segurament que porto masses coses. Llavors, si no hi cap a les butxaques, segurament no m'ho hauria d'endur. Òbviament faig servir motxilles i coses que després t'ensenyaré, però no, comencem amb el primer de tot, que és amb el mòbil. El mòbil ja el coneixes, és aquest iPhone 13 mini que n'hem parlat en altres vídeos, et deixaré per aquí el que hi tinc al meu iPhone, i m'agrada que sigui un mini perquè precisament és petit, no? I el puc fer servir amb una mà i m'hi cap a les butxaques, com estaves imaginant. Segurament el primer que ja estàs veient i t'estàs preguntant és: Albert, per què el portes sense funda? Ets un temerari? Sí, sóc una mica temerari, però hi ha diferents motius pels que es porti sense funda. El primer motiu és que m'agrada portar-lo sense funda, m'agrada el tacte, el noto com així més premium, llavors ja és un molt bon motiu, no? Si algú t'agrada, doncs fes-ho. El segon motiu és que així és més petit, perquè ja em compro un iPhone petit, doncs si no li poso funda, el mantinc així tot lo petit que és. I el tercer és que gràcies a que no porto funda, puc fer servir el MagSafe, que és aquesta tecnologia que porten els iPhones que tenen uns imants aquí darrere, i aquests imants poden fer servir moltes coses, com per exemple posar-hi la cartera, que ara t'ensenyaré, però aquesta tecnologia dels imants sí que funciona quan tens una funda, però ha de ser una funda específica, habilitada, la ven Apple i no sé qui més, i jo tinc fundes de 1,50 € que em compro per internet i no funciona amb això. Llavors jo normalment el porto sense funda en l'ocasió de que, jo què sé, faig un viatge, me'n vaig a fer una excursió, vaig en una ocasió que no em convindria que se'm caigués i se'm trenqués, en aquest cas sí que li poso una funda, naturalment. Llavors, bueno, iPhone 13 mini, el meu mòbil des de fa ja una mica més d'un any, i ja no fan iPhones minis, o sigui, no existeix el 14 mini, només hi havia el 13 mini. Llavors jo estic molt content, l'aguantaré fins que em duri i després ja haurem de prendre una decisió. Continuarem per la cartera, i aquest any he començat a fer servir aquesta cartera d'Apple, és la MagSafe Wallet, una cartera pensada perquè s'enganxi amb l'iPhone amb aquesta tecnologia que et deia dels imants. Llavors, com pots veure, jo la poso aquí i s'enganxa, i el meu iPhone detecta que s'ha posat la cartera. Aquí m'hi caben 3 targetes, pots portar les targetes que vulguis, jo hi porto doncs el document d'identitat, el carnet de conduir i una targeta per pagar, per si hagués de pagar alguna cosa. No obstant, com que faig servir el mòbil per pagar sempre i normalment, jo amb 3 targetes més o menys funciono. A vegades, jo què sé, si no he de conduir, sí que m'emporto targeta sanitària. Jo què sé, vaig potser canviant aquestes 3 targetes, però per sortir de casa veig que el 95% dels cops amb 3 targetes i el mòbil en tinc suficient. Motius pels que m'agrada aquesta cartera? El primer és el tamany, ja ho estàs veient, és molt petit i això fa que no hagi de portar la cartera en una butxaca, sinó que ho enganxo en el mòbil i porto mòbil i cartera en la mateixa butxaca. Això m'ajuda, el que et deia, a no sortir amb bolsos i amb coses perquè no porti masses coses. I el segon motiu és la tecnologia MagSafe, aquesta tecnologia que s'enganxa, i llavors el meu iPhone ara detecta que la meva cartera, la cartera de l'Albert, està enganxada aquí. Si jo la desenganxés i d'aquí una estona marxo i això no s'ha tornat a enganxar, l'iPhone m'avisarà que, ojo, t'ha deixat la teva cartera, no està connectada, i l'últim cop que l'hem vist estaves a, i et diu la direcció exacta d'on estaves amb el teu iPhone en aquell moment. Llavors, jo què sé, si t'estàs deixant la cartera a la feina o te l'estàs deixant a un bar o el que sigui, almenys no sabràs on està perquè això no té un localitzador, però pots dir, hòstia, l'últim cop que va estar enganxada era en aquesta direcció, doncs vaig a preguntar a veure si algú l'ha trobat. Per donar-te un punt negatiu, doncs és que, bàsicament, si vas així per la vida, el dia que perds el mòbil o que et roben el mòbil, també perds o també et roben la cartera. En tercer lloc parlarem de les claus. El meu clauer és aquest d'aquí, i tu em diràs, flipat, que tu volies portar les coses a les butxaques. On vas amb aquest clauer? Anem a explicar les coses. En aquest superclauer hi podem trobar diferents coses. El primer que trobem són les claus de la moto. A continuació hi portem les claus de casa i també tenim aquest clauer més gros. Llavors, cadascuna d'aquestes coses té les seves particularitats. Aquest clauer, que no és res més que una tira de tela de la marca Gymshark i té aquest ganxo aquí, només la faig servir a l'hivern particularment, perquè com que porto jaquetes, doncs puc portar totes aquestes claus amb aquest volum i a la butxaca de la jaqueta hi cap perfectament. Però a l'estiu aquest clauer desapareix i no el faig servir més. El que m'agrada és que té aquest ganxo, i llavors aquest ganxo em permet una mica escollir quines claus porto en el meu dia a dia. Llavors, no sempre acabo portant totes les claus, puc decidir que només portaré les claus de la moto, per exemple, o que només portaré les claus de casa en cert moment, si no he d'agafar la moto. Hem comentat doncs que tenim les claus de la moto, que no tenen cap particularitat, i després tenim les claus de casa, que sí que estàs veient potser que hi ha un AirTag a les claus de casa. I vull parar un moment a explicar-te ben bé què són els AirTags. Els AirTags són aquests petits localitzadors que va treure Apple farà 1 o 2 anys ja potser, i es serveixen per localitzar coses naturalment. La curiositat dels AirTags és que no porten un sensor GPS que es connecta amb els satèl·lits. Això segurament requeriria bastanta més bateria i seria bastant més car. Sinó que això el que fa és que es parla amb tota la xarxa d'iPhones de tot el món. D'una manera encriptada, aquest petit localitzador té un xip, i els iPhones tenen un xip que es detecten quan estan un a prop de l'altre. I llavors,
qualsevol iPhone de la vida llegeix aquest AirTag i diu ojo, aquí hi ha un AirTag i l'envia al servidor d'Apple. Després jo puc anar a l'aplicació de buscar en el meu iPhone i aquí el que em dirà és que d'aquest sistema, no, que un iPhone l'havia trobat, et dirà aquest AirTag s'ha vist fa 3 minuts a Plaça Catalunya perquè ha estat connectat amb un iPhone, que aquest iPhone estava a Plaça Catalunya. Doncs en aquest cas jo he dit que aquest AirTag són les meves claus, llavors el meu iPhone sap que, ok, aquest AirTag són les claus de l'Albert. I si un dia arribés a perdre-les, o me les oblido a un bar, per exemple, com que segur, estadísticament, a Barcelona hi ha iPhones, algú amb un iPhone passarà a prop d'aquest AirTag, parlaran entre ells, actualitzaran la posició i després jo, des de casa meva o des d'on sigui, podré veure ostres, les meves claus han estat reportades gràcies a un iPhone a aquest bar a tal hora. Llavors jo puc més o menys tenir clar on està. Doncs en resum, que les claus de casa hi porto un AirTag que fa una mica de clauer perquè també té aquesta anella que li he comprat, que també puc ajuntar-hi més claus, i al final les meves claus acaben sent aquest monstre durant l'hivern, però que bueno, està bé perquè a mi perdo molt les claus realment quan estic per aquí a casa, llavors si són aquest volum doncs les puc trobar ràpidament, les agafo i me'n vaig de casa. Els meus auriculars són els AirPods 3 d'Apple. Si estem parlant molt d'Apple avui, però és que ja et dic que visc atrapat en el seu ecosistema. Aquests auriculars són els AirPods normal i corrents, que aquests són els que semblen uns AirPods Pro, però realment no tenen aquesta coixinet que se't fica dintre l'orella, sinó són uns auriculars normals. Jo estic bastant content, tampoc és que sigui molt fan dels AirPods. Crec que és que pel preu que costen segurament hi ha altres opcions que també és que costen més de 100 euros. Per més de 100 euros hi haurà altres auriculars que se sentiran igual de bé. Per què m'agraden els AirPods o per què són els que jo faig servir? Un altre cop, perquè són d'Apple i quan vius al món d'Apple és molt senzill acostumar-te a aquestes coses. En primer lloc, funcionen una mica com la cartera. El meu iPhone ara sap que els meus AirPods estan aquí amb ell. Si jo me n'anés de casa i em deixés els AirPods, bàsicament l'iPhone em diria cuidado, que t'has deixat els AirPods, potser te'ls volies endur. I el segon punt positiu és que al ser d'Apple, jo no sé com ho fan, però es connecten sense cap dificultat a tots els meus dispositius Apple. O sigui, si jo ara em poso a escoltar música amb l'iPhone, estan connectats al meu iPhone. Però si després deixo l'iPhone i me'n vaig a l'ordinador i a l'ordinador em poso un vídeo de YouTube, jo què sé, es connectaran a l'ordinador automàticament. I després torno a l'iPhone i també es connecten amb l'iPhone. El que a mi em passava, quan jo tenia auriculars que no eren aquests, eren uns semblants Bluetooth d'una altra marca, és que tu els enllaces amb una cosa, amb el teu iPhone, i després dius, i ara vull amb l'ordinador, i has d'anar a apretar el botó, emparellar-los un altre cop, i llavors pots escoltar. I llavors vols tornar al teu iPhone, torna'ls a emparellar un altre cop. Això t'ho fa tan senzill que no considero comprar-me cap altre auricular ja, només per aquesta facilitat. Me cago en Apple una mica, sí, però ho aconsegueixen. Aconsegueixen que no vulguis marxar una mica del seu món perquè la vida és molt senzilla quan vius al món d'Apple. Això és bàsicament tot el que porto les butxaques, iPhone, AirPods i després les claus o alguna variació d'aquestes claus. Algunes altres coses que no surto de casa sense normalment són doncs, aquesta pulsera de Xiaomi que crec que l'any passat ja em vaig parlar d'aquesta. Una pulsera molt senzilla de Xiaomi que et diu l'hora, et compta els passos, et compta el ritme cardíac, et compta el son. Sempre la porto posada. A més, la bateria dura com una setmana. És una locura. Llavors, ja m'he acostumat molt a portar-la. No la faig servir molt, però m'agrada veure com dormo, sobretot. M'agrada intentar fer 10.000 passos cada dia, no els faig mai, però almenys ser conscient que no els estic fent. I també porto un rellotge, que també mateix rellotge que fa un any, però un rellotge normal que et diu l'hora. Crec que li dona un punt elegant, que està curiós. I l'últim eren una mica les ulleres de sol, també. Tinc aquestes ulleres de sol que m'agraden molt perquè tenen un filtre, bueno, ho pots veure una mica, el color és així com més càlid i llavors crec que és molt estètic el món quan vas amb aquestes ulleres, realment m'agraden molt i les faig servir per tot, els dono molta canya, no les protegeixo mai, els vidres se'm ratllen molt, però vaig descobrir que després pots anar a una òptica qualsevol i aquests vidres de Ray-Ban, que realment no és vidre, crec que és plasticós, crec que és per 50 euros te'ls canvien i llavors, que jo què sé, si els dono molta canya i després cada 2 anys vull canviar-li el vidre, doncs cada 2 anys, per 50 euros, és com si tingués unes ulleres noves. Em compensa una mica poder portar-les per on vulgui, donar-los molta tralla, i després, per 50 euros, crec que és un bon preu, ulleres noves. Doncs amb això ja tindríem una mica els imprescindibles, però hi havia més coses que volia comentar, llavors seguirem amb el vídeo. A l'hivern sempre porto un buff, perquè ja t'ho vaig explicar, el recomanava com un regal que podies fer, no? Un buff és la millor manera d'abrigar-te a l'hivern, pràcticament. Almenys tapar les sortides de fred, i el coll és una gran sortida o entrada de fred. Llavors, jo sempre porto a la butxaca dels meus abrics, sempre hi ha algun buff, perquè crec que realment, sobretot quan vas amb moto, s'agraeix molt tenir un buff. Llavors, també és un dels meus imprescindibles a l'hivern. Una altra cosa que també surt molt de casa amb mi és l'iPad mini. És aquest iPad mini d'aquí, és l'últim model que va sortir, diria que va sortir ja farà un any i pico o així,
però m'agrada molt i el porto això amb una funda i l'Apple Pencil. M'agrada molt primer pel tamany, ja veus, iPhone mini, iPad mini, però realment jo el poso a vegades a la jaqueta, hi ha una butxaca on puc portar aquest iPad, també m'agrada perquè puc portar qualsevol tipus de motxilla, bolso, on vulgui, i és un tamany perfecte perquè per prendre notes així estil llibreta doncs és un molt bon tamany. I he vist que és una mica un dispositiu que em permet fer moltes coses, potser no fas res de manera perfecta, però puc fer moltes coses. Puc prendre notes per la feina, puc llegir articles, puc editar fotos quan estic de viatge, puc veure vídeos de YouTube, puc llegir llibres, puc veure Netflix, puc... no sé, moltíssimes coses. Potser segurament no és el millor per veure una pel·li de Netflix. Potser diries, voldria un iPad més gros o voldria un ordinador. Potser no és el millor per editar fotos, no? Diries, prefereixo editar fotos amb un ordinador. Però és un dispositiu que pel tamany que té és molt, molt, molt versàtil i m'agrada moltíssim. Li dono moltíssim ús i de fet crec que tinc un vídeo que et deia com prenc notes jo amb això a la feina, per exemple, perquè s'ha tornat una mica un imprescindible per mi a la feina. Els meus companys de feina ho sabran i em veuran amb el llapis per la vida, les videotrucades. No sé si te'l recomanaria perquè escollir un iPad en concret és una decisió potser molt personal, depèn dels usos que li donis, et anirà millor un model o un altre, però és un vídeo sobre el que faig servir jo i estic molt content. I per acabar et volia parlar de dues bosses que faig servir quan ja et dic que les butxaques no són suficients i aquí sí que s'han de portar més coses. Són dues, que les dues són de la mateixa marca, que es diu Peak Design, ja n'hem parlat altres cops, és una marca que m'agrada molt. I el primer és un pouch, a veure, això se li podria dir bolso, se li podria dir rinyonera, però tècnicament és un pouch. I no vindria a ser alguna cosa així com, per això, un bolso, una rinyonera, que té els típics compartiments així, no? És que no té gaire secret això, però compartiments per posar-hi, doncs jo hi poso aquí la cartera, a vegades hi porto una cartera una mica més gran, els AirPods, un carregador... I això ho faig servir bastant, sobretot quan vaig de viatge o quan estic a aeroports. En aquells moments en què has de portar el passaport, portes la cartera, portes els AirPods, el mòbil, les ulleres, i has d'anar traient coses i en les butxaques vas emparanoiant una mica quina butxaca ho havia deixat. En aquest pouch ho centralitzo tot i m'agrada molt en els aeroports, em sento molt còmode, sempre porto un pouch amb mi i dic, vale, si el pouch està aquí, puc seguir viatjant. I també m'agrada per viatjar, en el sentit de estic fent turisme o estic en un viatge de feina i he de portar 4 coses, perquè aquí és que m'hi cap a l'iPad mini, per exemple. Llavors ja et dic, si en algun moment he de llegir alguna cosa, he de prendre anotacions, vull editar una foto, puc portar l'iPad mini aquí també, i llavors és tan versàtil aquesta pouch que no és un ítem del dia a dia, ja et dic, però m'agrada molt, estic molt content, gràcies a qui me'l va regalar, i ja està. Peak Design és una marca en general que et recomano. Llavors et volia parlar també de Peak Design, la motxilla que faig servir en el meu dia a dia. Aquesta motxilla n'hem parlat 200 vegades, llavors clar, tampoc em vull allargar molt. És la Everyday Backpack, no? Una motxilla pel dia a dia, que té molts compartiments i moltes butxaques, i ho hem parlat molts cops, et deixaré enllaços per aquí. I sí que el que porto és la meva motxilla del dia a dia, i llavors hi ha coses que porto pel meu dia a dia aquí, que et volia ensenyar, i bàsicament és que porto aquests auriculars, també són d'Apple, però vull dir, uns auriculars de cable, any 2023, auriculars de cable, sí, realment per fer videotrucades està molt bé, bàsicament és per això, perquè aquesta motxilla la faig servir per la feina i aquests són els meus auriculars de videotrucades, perquè abans feia servir uns cascos grossos però em suaven les orelles. I aquests estan molt bé, sempre estan aquí, en una d'aquestes infinites butxaques que té aquesta motxilla, i són... I també porto aquí, en una altra butxaca, i portem un mini boli, que és molt curiós aquest boli, és el típic boli multiusos que sempre està bé tenir-lo. Aquest boli té boli per escriure, que sempre va bé. Després tenim també una petita regla, tenim també un punter tàctil per si vols fer servir un tablet, si volguessis. Tenim també una mica de tornavís, si haguessis d'apretar alguna cosa, un tornavís d'estrella, un tornavís pla. És una tonteria, però no sé qui me'l va regalar i també em fa il·lusió perquè aquestes coses mai saps quan les pots haver de fer servir i sempre està bé tenir-les. Llavors, sempre està aquí en una butxaqueta de la meva motxilla. Últim element d'aquesta motxilla que t'ensenyaré, potser ja et sonarà, perquè és un AirTag també, o sigui, li he posat un AirTag a la motxilla perquè, clar, aquí porto coses de molt valor, porto el portàtil, hi porto l'iPad, hi porto documents, i no vull perdre, no vull que me la robin. Llavors, si algun dia me la deixés a algun lloc, gràcies a tota la xarxa d'iPhones de Barcelona que et dic, no? Em diran, oi, aquesta motxilla estava aquí perquè algú ha passat amb un iPhone i ha reportat la posició. O si algú me la roba i no sap que hi tinc un AirTag, doncs també jo puc veure, gràcies a tots els barcelonins que tenim iPhones, que el meu AirTag està a certa posició, vol dir que la motxilla està por ahí. Llavors ja està, és una tonteria, però l'AirTag sempre viu aquí. Igual que tinc un AirTag també a la moto, per si algun dia, que sé, me la robessin, o no sé on l'he aparcat, puc veure on està la moto. També em porto una a la maleta d'equipatge que tinc quan vaig de viatge, doncs aquell equipatge també em porto un. I això seria una mica tot, ja està.
està, no sé quanta estona porto parlant, he parlat moltes coses, però bueno, comenta tu si vols, si has après alguna cosa interessant o si em recomanes alguna cosa per simplificar encara més les meves butxaques. És una cosa que m'agrada investigar cada cop més i imagino que la setmana que ve potser tornant els vídeos una mica més intel·ligents, potser aprenem alguna cosa, vull ir una mica a parlar de mi, però bueno, també és el meu canal. I res més, comparteix el vídeo si veus que a algú li pot agradar, deixa un like, deixa un comentari i ens veurem la setmana que ve, subscriu-te, i la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!